Benvinguts i benvingudes a Servint Notícies, un informatiu que no està en venda, està de lloguer i el compartim. Clar que sí, estem en un moment quant a habitatge que estem per llogar l'espai que tenim de baix la taula i tot, per si algú hi vol viure, són 900 euros en el mes. I alerta, és una ganga, de baix la taula dels informatius d'IV3 estan cobrant 1.500 euros. Començant xerrant d'habitatge, o millor dit, d'inhabitatge. Si vius de lloguer, és probable que ja no siguis de classe mitjana, o dit d'una altra manera, si llogues, ets pobre. De fet, costa tant trobar un pis en condicions i a un bon preu que estan a punt de canviar el nom de la web per multidealista.com. A més, el preu dels pisos a les Balears s'ha duplicat en 10 anys. Ara valen 418.000 euros de mitja. En aquest ritme, d'aquí 10 anys, el que hauràs de pagar per comprar un pis serà aproximadament, vaig a calcular ràpidament, un ronyó, sacrificar un fill i 10.000 advocats. Com? Ara hem de pagar amb advocats? És l'únic valor segur. No veus que no t'hauran de pujar el preu. En el futur ho pagarem tot en advocats i en quimbis. Kiwis. Bé, i d'això, amb advocats, quimbis, oli d'oliva i Sony Angels. Això sí, els que siguin propietaris estan d'enhorabona. S'haurà de canviar la dita de vendre les cases i anar de lloguer per vendre les cases i anar a fer la volta al món hotel de luxe la resta de la teva vida. Però això no és el més impactant de la notícia. Atenció a lo que destaca un economista. Hi ha gent que haurà de viure tota la vida compartint. Bé, com un pare i una mare, que també comparteixen pis i viuen en el mateix pis però dormen en habitacions separades. Què dius ara, Herbert, això? Sí, de fer dos llits, de fer dos llits... Bueno, però s'adapten, s'adapten. Sí, interessant. Però bé, això clarament és un problema per la meva generació. Jo no podré comprar-me un pis en parella mai, l'hauré de compartir amb una altra parella. I això no serà compartir pis, serà la comèdia francesa de l'any. La maison du la. Quasi t'has ofegada ara. Pensa que compartir pis també té coses bones, te pots repartir les feines. Sí, tens tota la raó. Ja sé amb qui vull anar a viure, Vull anar a viure amb en Montoro, perquè dugui la verdura i les patates. Bé. Amb en Santi Taura, també, perquè cuini. Això. I amb n'Àngel Aguiló, per tenir companyia i criticar tot el que se mou. Aquesta pel·li seria La Maison d'IV3. Mare santa, esteu francès. Mira, però aquesta pel·lícula sí que la miraria. Sí, La Maison d'IV3. Continuem amb un titular que no mos sorprèn. El 12% dels espanyols reconeix que aniran a sopar d'empresa per compromís. El 88% restant no ho reconeix. Sí, avui és el Dia Internacional de pagar 40 euros per una gamba amb maionesa, una tea de llom de porc i 4 patates. Això és així. Exacte. Un sopar d'empresa és com ser en Frodo. No en tens ni idea de com arribaràs, perquè has de creuar Mordor, i només te cau bé una persona, en Sam, i és molt pesada. Aquesta notícia ha arribat pentura en els partits polítics, perquè, clar, a València li varen dir a Mazón de fer un dinar d'empresa i ell ha dit que ell ja va fer dinar tot sol i que no el mereixin més. Ara estava pensant que en el sopar d'empresa del govern de les Balears i els seus socis, estava pensant en aquest sopar, amb la setmana que duen, imagina't el que els deu haver costat posar-se d'acord amb en lloc i amb el menú, Sí, tantes coses. Però bé, t'he de dir una cosa. Com a bona periodista, que sóc, amb majúscules... Periodista! Sí. He volgut anar en el carrer a demanar a la societat. Mos agraden o no mos agraden els sopars d'empresa? Aquí arriba un nou capítol de perquè te'n facis un reportatge. Sopars d'empresa, o en aquest cas, dinars d'empresa. És malson de tothom? Si els treballadors se senten obligats a anar-hi i els restaurants no suporten aquest tipus de fenòmens socials, per què ho seguim perpetuant? Qui en surt beneficiat? Avui descobrirem quin tant % de treballadors van als dinars d'empresa per compromís i com ho duen als restaurants. És que com un compromís. Si dius que no, quedes molt malament. Per tu també és un compromís. Vale, això perquè me vulguin a un dinar d'empresa he d'anar així, no? Què tal? Hola. Hem de obrir per la de Sí, ja ho som, també, sí. Faig feina són espases, també. Ara jo soc de Cati, de comptabilitat. A on és que has menjar i tot això?
Ja s'ha acabat, hijo. Quina és la dosi recomanada, segons els metges, per veure? Tot això que te convidin. Tot el que me convidin, me va fantàstic. Lo, taxi! Per tu és un compromís venir avui aquí. No, gens. S'estava ocupat, volia vomitar dins un taxi. Saps? Per tu és un compromís venir avui aquí. Sí. Perdón, aquí ya, sopa de empresa. La comida de empresa. Hemos reservado mesa para 20. Què te negaries a fer-li al teu jefe o a la teva jefa en el dinar d'empresa? Llepar-li les sabates, llepar-li les caspes o llepar-li la cera de les hores? Joder, se suele de sus horas, Ya lleparía esas tres cosas, ¿no? No veis res dolent amb això. Ya ha dicho que la caspa no, pero lo otro sí. Ahora, pueden pasar muchas cosas esta noche. 12 a 4? No. 12 a 4. Se compleix l'estadística. Ja ho veus, la penya està molt a favor de juntar-se amb el company de feina. Sí, molt. Per cert, tu em vas acabar el nostre sopar d'empresa, que no... I fins aquí el servint d'avui.